Bones tardes, benvinguts al programa d'avui, aquesta tarda de diumenge des de la Riera de Rajadell. Connectem amb l'equip tercera amb una de les seves meravelloses aventures. I anem a veure, anem a entrevistar els seus protagonistes, que avui ja estan aquí tots plegats en aquest auto, per veure i copsar quines opinions tenen de l'activitat. I'm watching through! Aquí tenim en senyor Fango, un dels membres del Dracera, que ens explicarà quina és l'activitat i quines sensacions han sigut les que han tingut. Hola, bona tarda! Han estat diverses les sensacions, entre elles, abans de res us ensenyarem la ressenya d'avui, on podeu veure el títol Forat de Búixols, el Pallars Jussà a Alt Urgell. Ha estat un itinerari pel Barranquillo Vall, amb molts cels i poca corda, i la veritat, ens ho hem passat força bé. La jornada ha acabat amb un salt de 8 metres i amb un ràpel volat de 15. Molt mal. Volats és tal i com estan aquests membres de l'equip. I'm watching through! Tenim un altre volat que no sabem si està fent cops de cap o està despert. Copsarem la seva opinió també. Ja s'ha girat. Aquí tenim un altre membre del Dracera, es diu Brots, us el presentem a tots vosaltres. Bona tarda, Brots. Bona tarda. Quina és la seva opinió sobre aquesta activitat d'avui? S'havia d'escalfar l'aigua. Molt bé. Esa buena. Esa buena. Dins de la seva brevetat, capacitat de síntesis, ens ha fet saber que l'aigua era molt freda i que calia escalfar-la. No ens ha anomenat res sobre la suspensió del Gran Premi de Fórmula 1 degut a una amenaça de bomba. Pot continuar dormint o no? Pot continuar dormint. L'amenaça de bomba gestionada pel grup Terra Lliure amb un matxero bomba. I atenció, tenim un altre membre del Dracera en conducció. Li apropem el micro, parlarà, senyors, perquè és... No tengo declaraciones, solo delante de mi abogado. No hay más llamadas. Solo delante de mi abogado. No hay más llamadas. Solo delante de mi abogado. No hay más llamadas. Solo delante de mi abogado. I tenim, per acabar, un altre membre del Dracera. Es diu Carles Heres, àlies Hierbes. I demanarem la seva opinió sobre la meravellosa jornada d'avui. La seva opinió és que ha estat un moc. Jo crec que s'hauria d'haver escalfat l'aigua. Molt bé. També ha tingut capacitat de síntesis, de resum. I despedim la connexió des de Rajadell. Carles Folk, Rajadell, gràcies a ti. Hi ha un home que ha marxat de casa, acceptat la rendició. Un home amb braços del seu àngel. Hi ha algú que ja ha vençut la por. Un home agafa una guitarra. Un home llença un crit al vent. Un home mira el buit i salta. Hi ha algú que ja ha burlat el temps. Seguirem somiant, escoltarem la llum,
teus ulls. Seguirem cantant, ensorrarem els murs, anirem sempre més lluny.